Molt bona nit, amics, amigues, a tots els que es veieu, sou collonuts. Però si parlem de collonuts, el mes és Juan Miguel. Molt bona nit, Lucy Reina, com estàs? Pues sí, la veritat que són collonuts, sí. Conforme se fa un major, pues, l'efecte de la gravetat fa que siguin més colganderos, però la trompa acabada com una fan. Ai, Carino, mira que eres calent, eh? I això que la gelòria està així. En Vilafranca, -8 graus. Aprofitant estas gelores, diries, d'allí, de Marie Claire, per reflotar l'empresa, que tenen que innovar en materials dels pantis, com el rus, que te protegís i te calenta el parrús. Escolta, molt bona idea, eh? Espectacular. Canviant de tema, el Nadal ja està ahí. Tu has tingut jaleo este cap de setmana? Bueno, Lucy, tu ja saps que tinc jaleo totes les setmanes, eh? Ja ho sé, bandarra ja, però este divendres i dissabte estava tot a tope, dinars d'empresa, d'amics. La gent winca està ferida. Ah, no tan aviat, i al dia siguiente no són persones. Per això no animaven al futbol. Pues ja ve el Nadal i s'està acabant l'any, eh? Juan Miguel, tu has fet tot lo que tenies que fer? Yo todo lo que me había proponido. Serà propuesto. Pues agárrame todo esto. Ai, no té remei, Juan Miguel. Va, dis algo serio. En serio, que m'agradaria que tot el món acabe l'any en una gran sonrisa. En serio. Pues sí, això seria senyal que tots estem feliços, claro. Y que donde cabe una gran sonrisa, cabe mi longaniza.